Hola, cuinateques! Avui us portem tripa amb cap i pota, una recepta tradicional de les de tota la vida. Vinga, som-hi! Tot i que a la carnisseria ja ens donen la tripa i el cap i pota nets, nosaltres li donarem una segona bullideta. En una cassola amb aigua afegirem una branca d'api, un porro, una ceba i 2 fulles de llorer. Afegirem una mica de sal i esperarem a que arrenqui el bull. Un cop arrencat el bull, incorporarem la tripa i el cap i pota. Donarem unes voltes i deixarem bullir durant 10 minuts. Mentrestant, tallarem una ceba a trossets petits, ratllarem 2 tomàquets de pera i ho reservarem per una mica més tard. Un cop han passat els 10 minuts del bull, traurem la verdura que havíem ficat. Ara ens tocarà colar tot això i reservar-ho. D'aquí una estoneta ho recuperarem. En una cassola afegirem una mica d'oli i incorporarem 2 grans d'all per aromatitzar-lo. Un cop daurats els retirarem, però no els llançarem, els aprofitarem per fer la picada final. Immediatament afegirem el pernil. S'estarà molt poc a la cassola, de 30 segons a 1 minut. Només volem que deixi anar una mica del seu greix. El reservarem pel final de la recepta. Ara serà l'hora de marcar una mica els xoriços i fregir la llesca de pa. Un cop ho tinguem, ho reservarem. Un cop fetes les preparacions inicials, afegirem la ceba tallada a la cassola, una micatona de sal, una remenadeta i per començar la hidratarem amb una mica de brou de pollastre. Afegirem una fulla de llorer i deixarem coent durant 15 minuts. Temps just per subscriure-us al nostre canal i activar la campaneta per no perdre-us cap recepta. Però no trigueu gaire, que haureu d'anar hidratant la ceba de tant en tant perquè no s'enganxi, Un cop hagin passat els 15 minuts, si veiem que tenim la ceba una mica sequeta, li afegirem una mica més de brou de pollastre. Ara serà l'hora d'aromatitzar la cassola. Li afegirem una culleradeta de pebre vermell fumat, 2 pebres de cayena si us agrada picantet, si no, amb una és suficient, 3 claus i una cullerada de carn d'anyora. Remenarem bé tot això i li afegirem el tomàquet ratllat que teníem reservat. Deixarem uns 2 minutets fins que s'evapori l'aigua dels tomàquets. Un cop ho tinguem, incorporarem només la tripa. El cap i pota l'afegirem més endavant. Remenarem una mica. Li escamparem una mica de pebre negre i ho regarem amb 100 ml de vi ranci. Esperarem a que evapori l'alcohol per continuar amb la recepta. Ara tocarà afegir el brou de pollastre. Nosaltres li hem posat 600 ml, però us recomanem que afegiu 1 litre per tenir una mica més de salseta al final. Això ho deixem al vostre gust. Ho taparem i deixarem fent xup-xup suau durant 30 minuts. Un cop passats els 30 minuts, li tocarà el torn al cap i pota. Vinga, va, cap a dins! Una remenadeta i ho deixarem cuinant-se durant 15 minuts més. Mentrestant,
prepararem els complements. Primer de tot, tallarem a rodanxes els xoriços que havíem marcat prèviament. Jordi, crec que un d'aquests trossos es podrien quedar pel camí, no? Tenen una pinta... Bé, ara anirem a fer una picada. En el morter afegirem la llesca de pa fregit. A continuació, li posarem els 2 grans d'alls que havíem fet servir abans per aromatitzar l'oli i, finalment, 8 avellanes i 8 ametlles. Ara tocarà fer una mica de braços i triturarem tot això. Un cop ho tinguem trituradet, afegirem un cullerot de la salseta que tenim a la cassola i ho barrejarem tot junt fins que quedi una pasta homogènia. Vinga, va, que anem a la part final de la recepta. Un cop passats els 15 minuts de cocció, ho tastarem per si hem de rectificar de sal. I en aquest cas li ha faltat una mica. Remenarem i li afegirem la picada. A continuació, incorporarem els trossets de xoriço, els trossets de pernil i, per arrodonir tot això, 250 grams de cigrons cuits. Farem unes voltetes i ho deixarem cuinant-se els últims 5 minuts per integrar tots els sabors. Ei, què us sembla això? Li fotríeu queixalada ja, Aquest plat de tripa amb cap i pota està ple de sabors intensos i és espectacular. Recordeu que si voleu més salseta haureu d'afegir més brou. Salut i bon menjar!